हमने तुमको देखा, तुमने हमको देखा ऐसे। Estem en una de les tendetes que n'hi ha per als cimits. L'home està fent puros. Sí, on fan els banys màgics de Benarés. Està tot ple de gent. Està al costat d'un mercat. I com vegeu, ahir el que fan és submergir-se i així. La veritat és que és prou impressionant perquè això, jo simplement per provar i dir que ha tocat l'aulla d'això, ha posat el meu peu, a veure què no caig a dins. I així i tot pareix que sigui com Lourdes, perquè així n'hi ha la gent agarra botelles i se les emporta les botelles. What's that? Water. Water. Ganga water. What do you use it? Is to drink? He is Shankar ji. स्नान करें। Thank you very much. Així n'hi ha coles quilomètriques de milers i milers de persones, però que estan banyant, que conduïx al bany. Així, com vegeu allà dalt, allò és una vaca. És el signe de Sabacarat i per això la tenen en tots els llocs. Per així és l'entrada dels peregrins. Per aquesta entrada dels peregrins va directament al bany. Jo no sóc un peregrí, però com ha posat això en el cap, crec que ho ha... Ha pujat en la mesa, en la bicicleta. La veritat és que la bicicleta és €1. Per la ciutat i estem veient els parcs i tot això. L'home està ja un poc rebentat de tant de pedalejar. Estic dient-li que a veure si pedalejo jo, però no em fa cas. No. I know the bicycle and you behind. Okay. Is possible? Okay. Sure? Sure. Ok. Bé, al final pareix que sí que va deixar-me la bicicleta. No? Estem així en el temple de Shiva. Si us fixeu, això són les esvàstiques. Les esvàstiques no és un signe de Hitler. Hitler se'l va apropiar. Ja existia abans en la cultura hinduista. Bueno, a veure si toca jo alguna campana, perquè no sé si estava gravant o què, que m'ha enganyat. Esta està sorda, no passa res. La veritat és que el paisatge és encantador. Està tot verdós. Demà van a celebrar el dia. I'm drinking a beer with you. Yeah. I la veritat és que el que és el sistema de castes ja vos ho explicaré. Molt bé, bye! Estic així, vora el Ganges, així tinguem unes barques i està tot ple de xiquets nedant. La immersió, fan 3 immersions i és un riu que d'alguna manera creuen que porta la vitalitat. De fet, acaba de veure un home que estava bevent aigua. Així fa un momentet acaben de cremar, allà està la llenya, acaben de cremar a una sombrilla verda. Hi ha un gurú o algo fent una espècie de ritual per al pare i per a la mare d'estos dos homes. I al costat estan les vaques menjant, les persones ये शान
Hola, bon dia. Estic aquí al costat de la zona on cremen a les persones. N'hi ha dos tipus de passar a l'altra vida després d'una mort, i és o bé cremar-lo en una foguera, en llenya, o bé via elèctrica. La foguera, l'elèctrica, unes 500 rúpies, uns 7 euros, i la foguera, és un espectacle, no deixen gravar dins perquè volen respectar la intimitat, i els que no cremen, hi ha 5 categories per als que no van a cremar-los, no es poden cremar, sinó que els lliguen i es tiren al riu. I són els xiquets fins a 12-13 anys, les dones embarassades i els homes que els ha picat la cobra. La veritat és que estava allí mirant i això el fa pensar. Un poc trist, de fet ha vist com tiraven a un home en una barca i després el pare tenia un xiquet d'un any, 2 anys, lligat, l'han lligat en una pedra, l'han tirat allà al fons. Molt curiós. I sobretot la vida i la mort. És dir, ningú plorava, sinó al contrari, pensaven que la seva alma s'havia alliberat, anava a tindre un karma potent per a encarnar-se en una situació millor. I, bueno, una història que no es pot contar, quasi que millor viure-la. Sí, els pares acaben d'anar-se'n i me'n vaig a una presó. तेरी ओर लिए जाए Hola, estic gravant el vídeo així. Això és el jardí on Buda va fer la primera predicació. This is my language, sorry. Where are you from? Hi, hello. Hello. Where are you from? Bé, ha arribat l'hora de despedir-se de Varanasi. La veritat és que ha estat bé i bueno, l'últim bany, a veure si la purificació m'arriba, i si no, doncs ja estan aquestes persones que estan purificant-se. La veritat és que ha sigut una experiència extraordinària des d'ací. मेरे पास आती नहीं होठों पे तेरे कभी प्यास आती नहीं ऐसा लगे जैसे कि तू हंस के जहर कोई पिए जाए शाम मस्तानी मदहोश किए जा मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जा